Estem ara mateix al centre històric de la ciutat d'Elx i tenim darrere esta preciosa joia per als il·licitants i per a tots els espanyols, perquè ahí dins, este és el contenidor, este és el joier on es desenrotlla el patrimoni de la humanitat, el misteri d'Elx. Estem a la plaça del Congrés Eucarístic de la ciutat de la Cantina d'Elx. No és la primera volta que estem així perquè recorde la jornada del Diumenge de Rams, que és una festa d'interès turístic internacional, quan esta plaça que ara mateix, avui és dia 1 d'agost, no n'hi ha molta gent, ens podem considerar uns afortunats, però el dia del Diumenge de Rams està completament abarrotada de gent perquè per eixa part, des d'eixe carrer fins a travessant tota la plaça del Congrés Eucarístic i fins la plaça de Santa Maria, que és l'entrada a la porta principal de la Basílica, travessa el pas de Jesús triomfant, conegut popularment com el de la Burreta, la jornada del Diumenge de Rams, el dia de les Palmes, un dia gran també per a ells. El reportatge d'avui està dedicat al misteri i hem decidit començar al costat de la plaça de Santa Maria, que és la plaça d'ací, en la plaça del Congrés Eucarístic, i anem a visitar la segona localització a la porta principal de la Basílica. Segona localització, venim d'ahir de la plaça del Congrés Eucarístic. Més que una plaça és un carreronet xicotet. Aquesta és la plaça de la Mare de Déu, on tenim la preciosa, impressionant, no ens podem cansar mai d'admirar esta meravella arquitectònica que és la façana principal de la Basílica de la Mare de Déu de l'Assumpció. Estic al costat d'una escultura de recent creació que fa referència al misteri, que és l'escultura del Ternari, i dins d'esta localització del centre d'Elx, per este carrer, tot i que farem el recorregut a l'inversa, al final tenim la segona i la tercera localització del reportatge sobre el misteri, sobre la prèvia del misteri d'Elx. Allà al final està el Museu de la Festa i la Casa de la Festa. I des d'allí, després ens ho explicaran les persones que entenen més del misteri que jo, des d'allí ixen en processó, ixen en desfilada al so de la marxa, que és una marxa militar, l'abanico, el ventall, que a més, si no me falla la memòria, la va composar un fill d'Elx. Des d'allí fins a la porta principal de la Basílica, els dies d'assaig i els dies de representació, els 2 dies, la festa, la vespre i la festa del misteri, ixen els actuants per a representar el misteri. De totes maneres, abans d'anar a la Casa de la Festa, abans d'anar al museu, ens agradaria entrar un moment a la Basílica per explicar els elements que ja estan instal·lats, l'andador, el cadafal, les tribunes i el cel. Així que anem cap a dins. Tenim la fortuna d'estar a l'interior de la Basílica de la Mare de Déu en un moment en el que els xiquets que pertanyen a l'Escolania que representa el misteri d'Elx estan fent un dels assajos. Però havíem entrat per a explicar els elements on se participa la representació del misteri. Estic just darrere del meu punt de càmera, està la porta principal, per on entren tots els actuants. Este és l'andador, amb la seva catifa, que l'andador termina en el cadafal, on ara mateix veiem els xiquets, i als 2 costats, a la dreta i a l'esquerra, tenim les tribunes on el patronat del misteri d'Elx col·loca els membres de protocol, convidats, bisbes, etc. Andador i tribunes. Anem a acostar-nos a l'altar major, on allà al final veiem a la Mare de Déu de l'Assumpció, sempre present, mentre, quina meravella, se me posen els pèls de punta, escoltem l'assaig. Andador i cadafal, i els xiquets assajant, ens podem considerar uns afortunats.
Ara mateix estem just damunt d'un dels dos palcos, de les dues tribunes, i sí que tenim un plano ben interessant de lo que és el cadafal, que està enmig, just baix de la cúpula, i ara mateix estan els xiquets de l'escolania assajant. I si pugem la vista, podem veure eixe llenç que pesa més de 100 quilos, cobrint la part de la cúpula de la basílica, des d'on baixen els elements aeris, la magrana, l'araceli, la coronació, a més de, m'atreviria a dir, més de 20 metres d'altura de terra, però això ens ho explicaran amb més detall els amics del Patronat del Misteri. Habitualment, la Basílica de Santa Maria d'Elx és una basílica activa que té la seva parròquia, els seus feligresos i que manté una vida litúrgica activa. Durant aquests dies, evidentment, això se ralentitza o es deté, perquè els elements del misteri, ja vos ho hem comentat, les tribunes, l'andador, el cadafal, estan en ús per a preparar-se per als dies grans. Tot això no tindria importància, no tindria significació sense l'element visual i la preciosa joia que presideix l'altar major, que és la Mare de Déu de l'Assumpció, que és la patrona d'Elx, que és la protagonista del misteri i és l'element litúrgic alrededor del qual pivota i s'organitza tota la fe d'un poble i se realitza, i pel qual se realitza el misteri del patrimoni immaterial de la humanitat, la Mare de Déu de l'Assumpció. I al carrer Major de la Vila continuem al centre històric d'Elx. Així tenim la façana principal del Museu Municipal de la Festa. Després estarem ahir a la Casa de la Festa, però anem a entrar al museu perquè és un dels llocs més originals, més íntims. És un museu xicotet, però té alguns tresors i parlarem amb l'arxiver que ens té que contar detalls i secrets del misteri d'Elx molt interessants. A l'interior i al centre, estem a més al centre amb una maqueta preciosa de la Basílica darrere del Museu Municipal del Misteri, del Patronat de la Festa. Estem amb Joan Castanyo, patró i arxiver del Patronat del Misteri. Molt bona vesprada, gràcies per cedir-nos uns minuts del seu preciós temps en una setmana prèvia tan important per a la ciutat d'Elx. Primer i principal, i és una curiositat, amic, això d'arxiver a molta gent li sonarà a persona que guarda tresors. Vostè guarda tresors? No, guarda tresors de paper, ara també d'altres coses, de fotografies i audiovisuals. Però efectivament l'arxiver és el que guarda els documents, les publicacions, i intenta guardar el més ordenadament possible per a poder recuperar en qualsevol moment la informació que tenen dins. Aquests papers tan importants evidentment fan referència a partitures, a textos referents al misteri. Formen part del material que està exposat així per al públic o està guardat, en algun moment s'exhibeix de cara a la gent? L'arxiu del Patronat en realitat naix amb el Patronat, naix després de la Guerra Civil. Per tant, la documentació que tenim és relativament jove. Tenim algunes partitures, per exemple la d'Òscar Esplà, alguna d'Alfredo Jabalolles, en fi, diferents documents, però sobretot té la història de la gestió de la festa durant aquests últims anys, primer de la Junta Restauradora, que se va organitzar després de la Guerra Civil, després del Patronat Nacional del Misteri d'Elx, que estigué vigent fins a l'any 2005, i a partir de la llei
del misteri del nou patronat del misteri d'Elx. Tota aquesta documentació, és actes, és documents econòmics, etc. Tot això és el que se va guardant en l'arxiu. Joan, entenem que per l'economia d'espai és un espai modest, xicotet, els elements que estan exposats són determinats. N'hi ha exposicions fixes i després se van renovant? O, per fer-te la pregunta d'una altra manera, què és el que n'hi ha ací a l'interior del museu? Bé, el museu el va organitzar, depèn de l'Ajuntament, és Museu Municipal de la Festa, i se va organitzar en l'any 97. El museu té dues parts, dues sales diferenciades, una on es projecta un audiovisual, on s'intenta mostrar les característiques fonamentals de la festa e invitar a la gent que no ha vist la festa a que vingui a veure-lo. Eixa sala, a més, és l'antiga ermita de Sant Sebastià, que és un dels edificis més antics d'Elx, és de finals del segle XV, i que sempre ha estat relacionada amb la festa, perquè en eixa ermita estava la capella de la Mare de Déu, de la imatge de la Mare de Déu que ara està en Santa Maria, de la patrona d'Elx. En eixa capella se vestien i assajaven els cantors, i des d'eixa capella, com encara se fa ara mateixa, des d'eixa ermita se va en un seguici festiu a l'inici de cada un dels actes. Aquesta seria la part audiovisual. I després, en la part en la que estem ara mateixa, és on s'exposen els pocs elements que fan referència a la festa. Dic pocs perquè, clar, els elements que s'utilitzen en la representació solen acabar prou deteriorats per l'ús, per la suor, per el calor, etc. Però, de tota manera, se poden veure maquetes, se poden veure elements de vestuari, algunes reproduccions, cartells, etc., i que donen també un complement a aquest audiovisual que explica la festa. Joan, eres la primera de les tres persones amb la que parle per a l'elaboració d'aquest reportatge. Parlarem després amb Fernando, el president del Patronato, i parlarem amb el mestre de capella. Em consta, t'ho dic que em consta, i ho dic de tot cor perquè no és la primera volta que vinc a Elx i perquè estic enamorat del misteri, que tota la gent que treballeu durant tot l'any per al misteri sou uns enamorats del patrimoni que teniu a les mans. Però la meva pregunta és la següent: la gent que entra dins del museu és conscient de que està visitant i està informant-se d'un esdeveniment cultural, religiós, artístic, tradicional, que potser s'escapa del seu enteniment de tan gran que és? Bé, jo crec que el museu sí que fa una tasca durant tot l'any, precisament està pensat per a que la gent pugui veure la festa quan no hi ha festa, quan no se pot anar a Santa Maria, que són els 5 dies centrals d'agost, i està pensat sobretot per a divulgar la festa en els turistes que ens visiten, però també en els xiquets de les escoles, dels instituts, de la universitat, que s'apropen a conèixer aquesta realitat, perquè és veritat que fins fa uns 50 o 60 anys el coneixement de la festa s'aprenia en casa, els pares el comunicaven als fills, ara ell s'ha fet molt gran i això no sempre és possible, i per tant en este museu tenen un element de divulgació i de difusió dels valors de la festa, i són en ocasions el primer contacte que tenen en la festa és precisament este museu. Vostè s'imaginava, vostè és d'Elx, quan era més xicotet i evidentment coneixia les representacions que acabaria, no que acabaria fent-li una entrevista a sis servidor per a parlar del misteri, s'imaginava que acabaria treballant per al misteri? Què significa per a vostè treballar en un element tan preciós i tan important? Sí, precisament fa uns dies, per unes altres circumstàncies, recordava un poc la meva evolució i dia, jo vaig començar sent un espectador assombrat, quan venia de mans dels meus pares, dels meus avis, per a passar a ser un espectador curiós, un espectador que volia saber més coses. Recorde que vaig aconseguir que finalment els meus pares me compraren una guia de l'espectador que me diuen que això no feia falta per als d'Elx, que això era per als forasters, però finalment me la van comprar, i precisament en aquesta guia vaig entendre algunes coses que no coneixia, i a més va ser el primer text en valencià que vaig llegir. Els versos del misteri van ser el primer meu contacte en el valencià, i a partir d'ahir, per una sèrie de circumstàncies, vaig acabar sent patrono i vaig acabar sent arxiver. També vaig ser uns anys mestre de cerimònies, que sabeu que és el coordinador escènic de la festa, i en fi, la veritat és que no esperava ni remotament que acabaries treballant en el misteri.
Una penúltima pregunta. El museu està obert tot l'any. N'hi ha alguna activitat especial o més intensa durant aquests dies previs a la festa i a les representacions? Perquè sí que sabem, jo he sigut un dels afortunats que durant els dies dels assajos, que n'hi ha gent dels assajos generals i els dies de la vespre i de la festa, en els descansos se ve així, n'hi ha una espècie de descans i els convidats venen així i poden disfrutar d'una manera més íntima. Però n'hi ha una activitat diferent durant els dies previs al misteri? No, diferent als dies previs no. Hi ha més activitat perquè estem ara en època de vacacions i hi ha més visites de gent de fora d'Elx, però efectivament són en els dies de representacions quan aquesta activitat es fa de manera especial. Per exemple, com dia abans, el seguici de cantors de cada un dels actes del misteri ix des de la porta de l'ermita de Sant Sebastià. Per tant, aquesta ermita que ara és museu recupera un poc la seva vinculació a la festa, la seva vinculació històrica a la festa, i efectivament en els descansos als convidats de l'Ajuntament, del Patronat, etc., se'ls convida en este museu a una horchata, que és la tradició és oferir una horchata fresqueta per a l'intermedi i després continuem en la segona part. Joan, ja per a terminar, i és una curiositat, evidentment això és com preguntar a qui vols més, si a ta mare o a ton pare, però bueno, si tingueres que quedar-te en un raconet d'este museu, com a dir, aquesta és la part que més m'agrada, o això és l'element més important o més antic, quina és la part que més t'agrada de l'espai on estem nosaltres ara? Jo crec que sobretot la part on s'exposen els elements que s'han utilitzat en la festa, perquè... Que és el que tenim ahí darrere. Si vols anem i acomiadem l'entrevista des d'ací. Les corones, sí, una palma... Un llibre, etc., perquè són les ales de cartó de fa molts segles, perquè són un poc els que concentren més història, que concentren també el contacte en les generacions passades que han fet viva la festa i que l'han transmès a les generacions actuals. Per tant, tenen un poc d'aquesta història pegada als propis elements. Bueno, doncs... Jo sempre dic que és l'última pregunta, però se m'havia quedat una. Has passat per tots els, diguem-ne, càrrecs del misteri. Vas cantar quan eres xicotet? No, cantar no vaig cantar, però... Segur que t'haguera agradat. Bueno, m'haguera agradat, sí. L'únic que vaig fer una volta és eixir en l'Araceli, en un dia de la prova de l'Àngel, en el personatge central que no canta, i me van deixar eixir per a provar un poc la sensació. De fet, vaig passar un poc de por, perquè la sensació és impressionant, però va ser un acte també important per a mi. Moltíssimes gràcies. Te dic el mateix que continuaré dient a Fernando i al mestre Capella. Vos considero unes persones molt afortunades per conservar i difondre un tresor que és de la ciutat d'Elx, de la província d'Alacant, de tota la comunitat d'Espanya i del món. Gràcies i bones festes. Gràcies a vosaltres. I just al costat del museu tenim la Casa de la Festa, també en un edifici realment notable,
en esta placa on certifica que el misteri d'Elx és patrimoni de la humanitat. Així hem quedat amb Fernando, que ja és un bon amic, que és una de les persones que més treballa, és el president del patronat del misteri d'Elx, ens espera a l'interior i és la segona persona que ens explicarà què significa per a la ciutat d'Elx, per a la comunitat valenciana, per a tota Espanya, tindre i treballar en un patrimoni cultural, artístic, religiós, monumental, tan important com és el misteri d'Elx. Anem cap a dins. Eixes coses que passen, eixes beneïdes casualitats, hem vingut a parlar amb Fernando, amb el president del patronat, i dona la casualitat de que darrere d'esta porta estan assajant la coronació del misteri. Hem demanat permís i bueno, tinc els pèls de punta. Em sent molt afortunat de mostrar-vos el que molt poca gent veu, que és... No passa res, no passa res. Estem així, que som uns més, l'assaig del misteri. Anem cap a dins. Li hem fet esperar, però Fernando García, tinc l'honor i l'orgull de dir que quasi és de la família per a mi. I l'hem fet esperar perquè ja esteu escoltant, hem entrat a veure, ens considerem novament privilegiats, hem entrat a veure l'assaig i l'hem fet esperar ni més ni menys que el president del patronat del misteri, a la persona, no sé si més important dins d'este edifici, d'este joier que té tantes sales, que té tantes habitacions, que té tantes sorpreses, que és una caixa de sorpresa meravellosa en si mateixa. Fernando, gràcies per obrir-nos les portes de ta casa un any més. Tot i que és una pregunta tremendament tòpica, per introduir el misteri d'Elx, què és? El misteri d'Elx és una obra sacramental religiosa on se narra la mort de la Mare de Déu, l'ascensió al cel i la coronació de la Mare de Déu. Però això és una obra religiosa del fa 500 anys i és l'únic auto sacramental que existeix en l'actualitat. Entonces, és una obra que traspassa els intervenents, perquè és una obra que la viu en tot el poble d'Elx. El misteri d'Elx, m'agradaria que continuares el meu raonament. És un esdeveniment musical, cultural i religiós, però no només religiós, perquè traspassa els murs de l'Església i es transforma en un esdeveniment universal, veritat. Sí, traspassa ja el que és l'essència del misteri, que és això religiós, perquè la gent d'Elx ja no mira si és una obra de teatre, si és una òpera, si és una obra religiosa, la lleva tots en el cor, ja són creients o no creients, que siguin practicants o siguin practicants. Hi ha moltes senyores que diuen, jo no vaig a missa, jo no sé res, però a mi que no me toquen la Mare de Déu ni el misteri. Que és això que ha traspassat tots els sentiments de la gent en general. És el primer que senten la Mare de Déu i el misteri és el més fundamental per a moltes persones. Fernando, el Patronat del Misteri que presideixes és una entitat que es dedica a...
se dedica primerament a la realització del misteri, vol dir que el misteri se pugui realitzar tots els anys per cobrir els pressupostos generals que tenim. Necessitem una sèrie d'economies, de subvencions i de gent particular i d'empreses, de fundacions que ens ajuden per poder fer-ho. I després l'obligació de nosaltres, després de mantindre-lo, és la difusió. Nosaltres ens dediquem a fer concerts, a fer conferències per totes les parts de la Comunitat Valenciana i algunes fins fora d'Espanya. I tenim convenis universitaris perquè se puga també, entre totes les universitats de la Comunitat Valenciana, se puga explicar i dir el que és el misteri. I enguany han fet una tasca que és en tots els col·legis de la DELS, a començar per regalar-li els llibres que tenim del misteri, donar-nos reunions amb els professors d'història i de música perquè puguen transmetre als xiquets, a les pròximes generacions, el que és el misteri, que ho visquen, perquè si ho viuen ells, ho viuran tota la família. Fernando, dins del treball que realitza el Patronat del Misteri deixa conservació, difusió, preparació d'esta Setmana Gran que teniu per davant, que té per davant la ciutat d'Elx i per extensió per este patrimoni de la humanitat, tot Espanya i tot el món. Dins del treball que realitza el Patronat hi ha objectius a curt i a mitjan termini i un d'ells té que veure amb la inclusió, que de fet als informatius de Tots de Televisió ho vam comentar, que és fer arribar al misteri no només als xiquets, sinó a les persones que tenen necessitats especials. I enguany ho heu aconseguit en les persones cegues i les persones sordes, per la qual cosa vos tinc que donar l'enhorabona. Exactament què és el que se fa? Nosaltres estem lluitant ja des de fa 12 anys en tots els col·lectius que no poden disfrutar de veure el misteri que arribaren. Nosaltres enguany tenim un concert que han fet en Vodafone perquè una aplicació de telèfon o de tableta puguem transmetre els sentiments i la lletra del misteri, que pugui arribar relació sensorial a tots els col·lectius que normalment no poden això. També a part han fet un conveni amb la Federació de Sordos de la Valenciana en què anem a provar uns 20 i tants sordomuts d'aquesta associació perquè puguen veure el misteri des d'un balcó. I hi ha dues persones guies que en la seva llengua poden explicar-li millor el que és el misteri, perquè no se trata sols de traduir-ho, sinó de sentiments, que és el més difícil que se pugui transmetre. I si tot va bé, l'any que ve farem una guia per sordomuts. Ja tenim en la 11 també una guia en braille que ja disfruten 40 o 50 cegos o d'això de tots els anys de vindre a veure el misteri. Estem acabant, Fernando. Hi ha uns raonaments que ha fet Fernando on la paraula sensacions, sentiments i passió són paraules que estan presents. I ara me vaig, Fernando, estimat amic, un poc al terreny personal, perquè em consta, perquè conec a la gent que treballa en Fernando, per ahí darrere està Anna, que és la cap de protocol, que m'haguera agradat moltíssim parlar amb ella, però ella sempre està en un elegant segon plano, i és una d'aquestes persones que participen com Fernando i com la resta de l'equip de la passió. Treballar en un element tan important com el misteri, per a treballar en un element com este és necessari estar enamorat d'ells i estar enamorat del misteri. I se nota, de fet, darrere de la càmera estava comentant-me, jo és que me quedaria viure així. Seria impossible no amar el misteri per a treballar així. És molt difícil perquè si no t'agrada el misteri és molt difícil. Nosaltres, primerament, jo llevo 12 anys en el misteri, però des de fa 20 o 30 anys jo estic col·laborant en el misteri des de les tasques que tenien altres empreses. I entonces, jo per mi era una cosa més del poble el més important que havia. I que estar dins te donen compte que t'estàs cada dia enamorant, i el misteri t'absorbeix, vol dir que te fa feliç, i entonces això és una cosa que se transmeteix a tots, vol dir, però no als patronos, a Anna i als estupendos treballadors que tenim, sinó a tota la gent que participa, els escolanos, els cantors, els professors, vol dir que tenen tots una alegria. Quan s'arriba la Setmana Gran, com tu dius, per fer les representacions del misteri, que és que tenen ganes de que vinga, vol dir, i després està el poble que participa directament en la Roà, en les representacions, els seus aplausos, els seus viva la Mare de Déu, vol dir que és un simbolisme del poble d'ells, que és de la Comunitat Valenciana i de tot el món. I jo, des de luego, com me va dir el cardenal Cañizares, me va dir l'altre dia, dient a altres obispes que se van reunir en ell, diu, hay que vindre a ells per veure el misteri, si no se ve bé a veure-lo no saps el que és.
Estimat amic, moltíssimes gràcies. Acabarem este recorregut apressurat d'esta setmana prèvia al misteri. Aprofitem per a recollir les paraules de Fernando. En algun moment de la vostra vida teniu que vindre a ells i teniu que vindre i entrar en la basílica i veure el misteri. Amic, que la Mare de Déu els acompanyi, que tingueu una bona setmana i gràcies sempre. Vosaltres que pugueu veure-la. Moltes gràcies a vosaltres per vindre. Missió quasi acomplida en la nostra intenció d'acostar-nos als entrebancs i protagonistes del misteri. Hem estat a la Basílica de Santa Maria d'Elx, el lloc on es representa esta joia musical patrimoni de la humanitat. Hem visitat el Museu de la Festa, on hem conegut el màxim responsable, el patró i arxiver del patronat, i ens hem encisat amb esta instal·lació didàctica senzilla però molt completa per aprendre tots els secrets del misteri. En la Casa de la Festa hem tingut doble satisfacció. D'una banda, parlar amb l'amic Fernando García, president del Patronat del Misteri, que sempre és un plaer estar amb ell i participar de la passió que tot el seu equip sent per la gran festa d'Elx. I d'una altra banda, recordeu que ens vam colar en l'assaig d'una de les parts més conegudes, famoses i bellíssimes del misteri. Tot un luxe. Però este reportatge no està complet. Ens queda un protagonista encara a qui entrevistar, i és l'encarregat de coordinar i dirigir musicalment tot el que haveu estat veient al llarg d'estos minuts. Així és que, amigues i amics, tornem novament a l'interior de la Basílica de Santa Maria d'Elx per a trobar-nos amb el senyor mestre de capella, José Antonio Román. Tornem a dir que ens considerem molt afortunats per estar on estem, així enmig de l'andador que termina en el catafal al mig de la Basílica de Santa Maria d'Elx, per estar escoltant el que estem escoltant, que és una música, bueno, no tenim paraules, i jo, en el meu cas, per tindre al costat d'una persona per la qual sent especial l'admiració, perquè considere que musicalment i artísticament és un dels homes més afortunats del món, perquè treballa i treballa molt bé per un patrimoni que és de tot el món. És José Antonio Román, que és el mestre de capella. Estimat mestre, moltíssimes gràcies per deixar-nos uns minuts del teu preciós temps durant estos dies. Tinc moltes preguntes i tinc moltes curiositats. La primera d'elles, què és per a tu treballar en el que jo te dic, en un patrimoni que és de tota la humanitat, en una cosa que la gent jo pense que no sap realment el tresor que té a les mans, que tens a les mans tu? Pues yo te puedo decir que para mí es una satisfacción. Y en cuanto al patrimonio de la humanidad, contentíssim de que siga reconegut com a patrimoni de la humanitat per la UNESCO, però per als il·licitants, jo crec que inclús per als valencians, pues sempre ha sigut el nostre patrimoni i l'han cuidat al màxim, i ara, si se pot encara més, pues se cuida més. Però ja te dic, una satisfacció molt gran des de que era xicotet que cantava en l'escolania, després quan vaig ser professor de cant i ajudant de direcció, i després quan me digueren de ser mestre, però la veritat és que per a mi també, com tu has dit molt bé, és un privilegi. La partitura del misteri, els cants, per a la gent que no ho conega, tots els anys és el mateix, s'afegeix alguna innovació, cal afegir alguna innovació, o dins de la investigació que pugueu fer d'un text i d'una música tan antiga se pot fer algun descobriment que incloure a la representació de l'any següent, o sempre és absolutament el mateix? Actualment el mestre de capella té el deure de cuidar la partitura que te donen. Entonces lo único que pueden hacer es fer-la cada vegada millor. L'altre dia me preguntaven si se pot millorar, i jo li vaig dir, contestava el que pense, que sempre hi ha un camí que cada vegada se pot perfeccionar més, i posava l'exemple de lo que són els depòs, quantes voltes dient 100 metros lisos, un segundo menos o un segundo más, lo que siga. Entonces, que cada volta, de una manera increïble, se van aconseguir metes que abans ni se ensomiaven. I jo crec que el cant és igual. Depèn també de l'entrega, indudablement, dels cantors, que si tenen ganes de treballar sempre hi ha un camí per fer.
i jo crec que tenim el deure de cada vegada que fem el misteri fer-ho un poc millor. No t'he dit que siga a un nivell superprofessional, però sí que tenim l'obligació, si ho treballem tant, és de que se note cada vegada més polit i més afinat, més musical. I avui en dia el mestre de capella, si té que fer algun canvi, té que consultar-lo a la Junta. No és com en altres temps que el mestre dia no, aquí este compàs el faig del talle o aquí poso un altre més. Avui en dia això no se fa. És el que... Parlaves, i jo tinc molts amics que són professors i que treballen en xiquets, i jo trobo que és un treball vocacional. Parlaves fa uns minuts de la implicació dels cantors per tal de mantindre i de fer més ferma aquesta puresa del cant i de la partitura. Són xiquets xicotets, i tu eres el seu mestre, tu eres el seu professor. El component vocacional és evident i passional, i la paciència que s'ha de tindre en un xiquet per a poder contagiar-li aquesta passió i per a que tinga clar el que està fent i el que està cantant i la importància que té i s'implica i li dona aquest brillo que tu demanes. Això és fàcil? És que són tantes coses que podíem parlar. Mira, per una part jo admiro molt els mestres de capella d'altres èpoques perquè en 2 mesos tenien que fer-ho tot. Claro, la gent venia i deia quin cor que posen, però claro, avui en dia, a part de posar el cor, el que tenim que pensar és en cantar lo millor possible. Entonces te dic que avui en dia, per exemple, som un equip de 5 persones, no és que estiguem dedicats a això només, que dediquem unes hores, potser hi ha algunes que m'ajuden a mi, que són 5 hores el que fan a la setmana, però això fa que estiga tot molt més preparat i que d'alguna manera jo ho pugui delegar en nosaltres per a que la faena se pugui mostrar de la millor manera possible. Entonces te diria això. I luego també te conteste que els xiquets són molt especials perquè resulta que tu als 8 anys veus que tenen bona veu i tenen possibilitats, els treballes, total, que el que vull dir-te és que quan arriben els 13 anys o 14, que ja estan esplèndids i han interioritzat el personatge i ho fan de meravella, canvien la veu. Canvien la veu, els arriba a l'adolescència i canvien la veu. Però bueno, eixa és la gràcia o eixa és la particularitat del misteri, eixa contínua renovació vocal. No vaig entretenir més. Te faig, per acabar, la mateixa pregunta que li estic fent a tots els protagonistes d'este gran espectacle universal que és el misteri. I és una pregunta personal. Per a tu, què és el misteri? Quina és la part de tot el treball que desenvolupes durant tot l'any on més disfrutes, on quan arribes a casa dius m'he tirat 6 hores, 8 hores, 12 hores treballant, però que feliç soc? Quina és aquesta part més teua del misteri? Bueno, es difícil. Mira, ahir me preguntaba un cantante, es que lo que vaig a hacer es disfrutar. Yo, déjate de disfrutar, lo que tienes que fer-ho bé. Entonces ho fas bé i luego si tens la sort de que ese dia estàs inspirat, a més d'això disfrutes. Però és això, o sigui, tu tens que fer una faena, tens que mostrar al públic el nivell que has adquirit i entonces això te lleva a que tingues certa atenció. No te dic que estigues tremolant quan vas a cantar, però tens una atenció perquè tens que mostrar en aquest moment el que saps, el que t'has ensenyat y comunicar lo que pugues. Entonces sí que hi ha moments en què se dona gràcies perquè disfrutes, però generalment tu estàs pendent, en el meu cas per lo menos, d'estar en tot, que el que és disfrutar, dius, bueno, quan és la coronació, se canta la coronació i diu, ai, sí, bé, vale. I luego, al millor el Gloria, que és el final, ja el disfrutes un poquet. Però sincerament te dic que jo pensar en disfrutar, i a més disfrutes algun moment, és meravellós, però generalment és fer-ho el millor possible i estar que no se previndre, que no se t'escapi res. Te dic això perquè és el que sent. Mestre, moltíssimes gràcies. En sèrio, torne a repetir, et considero una persona afortunada. Jo sóc un enamorat d'Elx i un enamorat del misteri, i estar així dins i parlar amb tu i escoltar i passar este calor, que hasta el calor agrada fins i tot, és per a mi un honor. Que tingueu una bona setmana del misteri, unes bones festes i novament enhorabona pel teu treball. Gràcies. Jo te dono gràcies per la manera que tens d'expressar-lo i és una alegria a tots el que tinguem aquest sentiment mutu de comunicació, d'alguna manera. Tots pensant en el misteri, però això fa que estiguem comunicats a través del misteri de la Mare de Déu. Això intentarem fer amb l'ajuda de la Mare de Déu gràcies al reportatge. Mestre, bones festes novament. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Al llarg del reportatge ho hem dit i esperem que siga la sensació que ara mateix tingueu tots vosaltres, amigues i amics. Haveu de vindre, almenys una volta en la vida, a contemplar
este monument musical, artístic, tradicional i religiós que forma part de la història de la nostra comunitat i que és patrimoni de la humanitat. La ciutat d'Elx es prepara per a la seva Setmana Gran en honor a sa mare, la seva patrona, el centre al voltant del qual gira la devoció, la música, la tradició, l'argument, l'esperit del misteri. Que la Mare de Déu de l'Assumpció ens acompanya a tots.